jornada en la qual hem presentat aquests 13 projectes per posar en valor els subproductes agraris i sobretot doncs, mostrar-nos de cara a la indústria, no? Que la indústria ha de poder veure què és el que estem fent, en què estem treballant. Per tant, avui ens trobem aquí reunits doncs, investigadors, recercaires, empreses, clústers. Cada trobada de recerca que fas canvia l'escenari, aleshores t'has de retrobar i repensar, no? Aquesta metodologia l'hem de poder aplicar a empreses i universitats i ser capaços de tenir segurament tempos de repensar i de redissenyar. Penso que és una oportunitat molt interessant, a part de per conèixer els diferents grups que treballem amb residus agrícoles o productes que puguin ser derivats de l'agricultura o puguin ser invertits en l'agricultura, doncs és per posar un petit granet de sorra a la investigació de desenvolupament de noves tecnologies i nous productes per a aquest sector. La jornada d'avui és molt important per visibilitzar que tots aquests materials que encara mal anomenem residus, en veritat són recursos que ens permeten obtenir aquests bioproductes o bioenergia i fomentar una bioeconomia circular. Llavors, l'única manera de saber si un producte o si un desenvolupament ja està a prop del mercat és portar-lo al mercat. Llavors, per portar-lo al mercat s'ha de fer des d'una empresa, sigui una indústria tradicional o sigui una startup. Complim una miqueta amb el model d'economia circular perquè a partir de materials naturals i renovables podem fabricar biomaterials que són reciclables i sostenibles. Per nosaltres és molt important perquè la feina que nosaltres fem es posa en contacte amb el sector empresarial, no? Ens permet establir contactes i que en un moment determinat el nostre coneixement pugui passar realment a l'àmbit de la necessitat industrial. A part de la recerca, també fer contactes amb empreses i mercats per poder passar d'aquests projectes que són plantes pilots a alguna mica més industrialitzat o a gran escala.